¡Hola, familia! Normalmente hacemos siempre toma única, pero ahora estamos ahí. Estamos que no lo encontramos. Bueno, bienvenidos al canal de La Colombina una semana más. Queremos hoy presentaros nuestras reviews de las películas del Casal de Verano que hacíamos todos los viernes. ¿Por qué? Vais a preguntar, pero si yo no me he puesto. ¿Por qué? Pues... porque estamos haciendo reestructuración del canal de contenido y esto mejor aquí y esto mejor allá y esto vamos a ver esto, entonces pues hemos decidido pasar los vídeos estos a YouTube. Dejar Instagram para otras cosas, así que de momento vamos a ir pasando las reviews de las distintas películas en distintas semanas por aquí. Estad atentos y sobre todo comentad qué os parece a vosotros, podéis tener opiniones distintas. Suscribiros al canal, darle al like, a la campanilla, dale a la campanilla, haces tres vueltas de esto, te tocan la nariz, saltas ahí y todo lo que se acostumbra a hacer para estas cosas. Y nos vemos la semana que viene. ¡Hasta luego! ¡Hola, familia! Mira, ara que hem començat el casal aquesta setmana, cada divendres, els que veniu al casal ja ho sabem, fem pizza i pel·li, i a partir d'ara, cada setmana, quan acabem la setmana i mirem la pel·li, que la trien els nens i nenes que venen al casal, amb supervisió nostra, òbviament, doncs farem una... comentario de texto. Exacte, una ressenya. Que quan érem petites era el comentario de texto tota la vida. El comentario de texto tota la vida. Aleshores, la pel·lícula que van triar aquesta setmana és una que està a Disney Plus, el channel aquest. Sí, és Disney Plus i és la de Zombies. Exacte. La primera. Zombies, la primera. Perquè n'hi ha dos. Exacte. Intentarem explicar-ho, però sense fer spoilers. Resumint, molt, la cosa seria que hi ha hagut... És Romeo i Julieta, de tota la vida. Sí, diguem-ne que hi ha una part de la ciutat que ha quedat així com zombi. No, com zombi no ha quedat zombi. I els altres són, diguéssim, normals. Aleshores, doncs, un zombi amb una no zombi s'enamoren i bàsicament el que acaba parlant, jo opino, és de l'acceptació. És una pel·lícula d'adolescents, els personatges són adolescents, aleshores, clar, com ho fas quan ets adolescent, vols ser acceptat en el grup, fas tot per ser acceptat en el grup. Clar, si tu ets una amiga d'un zombi, diguéssim que ja deixes de ser acceptat del grup, deixes de ser popular, i una mica la pel·lícula explica com aquesta protagonista lídia entre les ganes de ser acceptada en el grup i les ganes de conèixer altra gent, altres cultures. També es podria extrapolar amb altres cultures de gent. Exacte. Aleshores, bàsicament parla d'això. A mi, jo he de dir que no soc molt fan de Disney, així en genèric, però aquesta em va agradar prou. No, últimament les pel·lis que fan Disney d'adolescents i així tenen el seu què, no... Sí, tenen la seva història. Clar, també van anar evolucionant, no és el mateix el Disney dels anys 50 o 30, que sortia la Blancanieves, que o te casaves con el príncipe o no eres ningú, a ara. Exacte. S'està modernitzant, també. Sí, diguéssim que la pel·lícula una mica reivindica la diversitat, reivindica, clar... Bé, més que reivindicar, jo crec que el que fa és posar una situació en què tots ens hem trobat. Tots hem volgut ser acceptats per la classe, pel clan, per la banda. I el clan, la banda, el jefe i sí, sempre ha sigut com el no. O sigui, tu sí, tu no, tu sí, tu no. Exacte, això passa molt durant l'adolescència. I una mica això és tota la vida. El que passa és que jo crec que quan et fas gran i ets friqui... ja t'és igual. Una mica t'és igual i una mica trobes... Et vas trobant amb gent... que són com tu i aleshores te trobes una mica. Però diguéssim que a l'escola el problema és que no passa. Clar, tu a l'escola et trobes amb un micromón i clar, a vegades si no ets una persona molt normativa, diguéssim,
tens problemes d'encaix. Si no compleixes la norma... Tens problemes d'encaix, en general sempre. Però a l'escola... Es nota més. I durant l'adolescència és com hiperevident. Sobretot, a part, més a part de tants a l'adolescència, que comencen a ser preadolescents, als 7, 8, 9 anys, que ja comencen una mica... Ja, és que ara són preadolescents als 9 anys, això sí. És molt fort. Sí, sí. I això, i llavors doncs, la pel·li tracta d'això. I a més, una cosa que té bona, Disney així en general, és que hi ha les cançons que als nens els agraden, manera d'aprendre anglès, sí. I com que tenen balls amb coreografies molt, molt xules i molt vistoses, el que fan és es posen a ballar i a cantar les cançons. Llavors, què aconsegueixes? Que es moguin, que facin exercici, que guanyin coordinació i que pensin una mica a fer... Sí, sí, de fet, a veure, normalment estan fetes amb molt de ritme. Els americans això ho tenen, tenen una manera de fer que és... és com, diguéssim, és de llibre, no? Fan pam, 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 pam. I Disney, si t'hi fixes, tot té la mateixa... La mateixa estructura i la mateixa línia. I després també a les escoles americanes i així es potencia molt el ball, la dansa, el cantar, no com aquí. Aleshores, això és clar, un punt a favor. Clar, una mica es veu també el seu sistema escolar. Diguéssim, quan tu entres a l'escola superior, com si diguéssim, a lo que no seria ben bé, però seria ben bé com entre tercer de l'ESO i el segon de batxillerat, ells fan el que és el high school, fan aquesta cosa, i aleshores, bàsicament, jo per el que he sentit, que tampoc no estic molt posada en el tema, però bàsicament, si no m'equivoco, es fan les matèries que són com troncals, per dir d'alguna manera, o les obligatòries, o les que són més curriculars, diguéssim. Matemàtiques, física, català... Ai, català. Sí, anglès... Aquest tipus de coses. Doncs les fan pel matí. Aleshores, a la tarda, tenen molt d'espai pels esports, pel club de lectura, pel club de teatre, de manera que els hi ofereixen un espai on ells poden anar veient què és el que els interessa, què és el que no els interessa, hi ha el club de biologia, hi ha un munt de coses, de literatura, tal, hi ha un munt de coses que ells els hi permet veure què els agrada i què no els agrada i d'alguna manera fer punts de cara a anar a la universitat en un futur. I després també he llegit, això sí que segur, que... i em sembla superinteressant. Si tu, per exemple, ets un alumne molt avançat, o sigui, dintre del mateix, de la classe de matemàtiques, tu pots compartir classe amb gent de diversos nivells, no? Pot ser que tu vagis al primer any del high school i pot ser que tinguis un nivell una mica més alt que els teus companys. Aleshores et salten de nivell. Aleshores, clar, què passa? Que tu acabes els nivells una mica més abans. I què passa amb això? Doncs d'alguna manera se't premia. Per què? Hi ha les... Com a... Hola! Hola, és ma mare. Sabia que mentre estaríem veient... Ho hem dit, anem a gravar i ja veuràs que m'entrarà. Hola! Doncs això, estàvem explicant que si tu, per exemple, vas avançat, hi ha unes assignatures que pots anar fent... que són de la universitat i les pots anar fent durant l'últim any o penúltim, depèn del high school. Per exemple, jo vaig molt bé en matemàtiques i jo, quan arriba el tercer any de matemàtiques, ja he acabat tot el que seria el nivell de matemàtiques de l'escola superior, però puc començar a fer les matemàtiques que en molts casos a les universitats americanes són obligatòries a primer any, puc fer l'àlgebra del primer de la carrera. De manera que jo, quan entro al primer any de la carrera, aquella assignatura me la convaliden. Es diu el Advanced Program. A més, hi ha dues coses. Una, que et premien per estudiar i per fer bé les coses. Exacte. I dos, que no t'avorreixes, perquè a vegades hi ha gent que va bé de matemàtiques o d'anglès o del que sigui i s'avorreix com un ostre. Exacte. I permet també, amb la mateixa línia i la mateixa regla, que la persona que li costa més pugui anar a un altre ritme.
Perquè a vegades, diguéssim, els coneixements o la capacitat d'adquirir coneixements de cadascú, no perquè siguis més o menys que ningú, senzillament és diferent. Hi ha gent que és molt bona en dibuix i en un moment surt i l'altra que és una patata. O, per exemple, nosaltres dos, exemple molt bàsic, ella sempre ha sigut un lynx en matemàtiques, jo un desastre colossal, i en llengües jo sempre se m'han donat molt bé i ella tot el contrari. Però un desastre colossal que un dia explicarem el... Exacte. Aleshores, clar, què passa? Si tu has de seguir el mateix ritme que tots, doncs et pots trobar amb persones com ella i com jo que, bueno, doncs tenim aptituds diferents. I que et diuen, ai, no ho entenc, si la teva germana no ven en català i en castellà i en anglès, i tu pensant, pues jo no. Ja, pues i a mi no. El mateix en matemàtiques. Ai, és que la teva germana té una ment matemàtica, doncs mira, el dia de la genètica va quedar la cosa repartida com va quedar. I no passa res. El que passa que està bé que el sistema educatiu intenti respectar al màxim les capacitats, no ralentir el que pot anar a molta velocitat, però tampoc deixar la cuneta al que no arriba a la velocitat. Va, i per això aquí ho deixaríem, i després un altre dia, perquè aquesta anava de cheerleaders, sí, sobretot, i un dia explicarem sobre la cheerleaders que té el seu punt. Sí, hem conegut és a una... un esport, hem conegut a una cheerleader, però de campionat mundial, eh? I llavors, doncs clar, aquí dius cheerleaders, oh! Perquè tenim el referent de les pel·lícules... Bueno, de... I, ah, no sé què, no i de les pel·lícules de la popular amb el no sé què, no sé quantos. Exacte. Però dintre hi ha tota és un esport, història. Un esport d'equip i és preciós. Sí, doncs pues això. Un dia en parlarem, quedem... Sí, farem un d'això que normalment han de durar entre 6 minuts i 5, nosaltres... Ens hi posem a parlar i rajem com una mala cosa. Però fa res. Vinga, ho deixem aquí. Vinga, famílies, la setmana que ve més i millor. Adéu!